Hola, Simona, molt benvinguda a Terricolars. Moltes gràcies. Simona, tu ets una dona polifacètica, em sembla. Workahòlica. <laughs> Workahòlica. La teva trajectòria professional gira en a l'activisme, eh, a l'art i també a la política. Has estat impulsora de la formació Exnet i Quincema Parrato, entre altres plataformes també. I jo destacaria l'última llibre, que has eh, ha sigut coautora, llibre de tecnopolítica, internet i revolucions, sobre la centralitat a les xarxes digitals en el 15M és així, no? Sí, sí eh, podia est estendre-me més, però la veritat és que no, no, no tenim temps, però sí que espero que durant l'entrevista puguem xerrar més. Vas fer, vas fer una entrevista eh, fa, fa temps, la veritat, que a l'acabar deies que la revolució et, et donava satisfacció. I llavors em vaig quedar pensant, dient, quina revolució farà satisfacció a la Simona? <laughs> Bueno, yo revolució sempre escric R, R evolució, o sea, per mi és una una manera de sacsejar, d'accelerar l'evolució, no? I eh les coses han de canviar i jo crec crec que això és evident i jo crec que una cosa que jo sempre he fet i m'ha agradat fer a la meva vida és impulsar o catalitzar o empenyar perquè les coses canvin en una bona direcció i canvin més ràpidament del que, si no, la inèrcia faria que canviï. A més a més, moltes vegades, les inèrcies no van en una direcció eh, desitjable, diguéssim. Qui marca la, la, la direcció desitjable? Bueno, sabem que te, <laughs> estem en un món amb poders molt potents i amb interessos que no sempre són els interessos de, de tota la gent eh, que és un món molt asimètric, molt desequilibrat, eh, al voltant justament del poder i dels interessos, però també jo, jo sempre dic que el, el mal triomfa, però el bé avança. I eh, amb això vull dir que és veritat que guanyar i... i i poder veure canvis en positiu normalment és difícil, perquè eh, les coses lletges són molt grans i molt, molt poderoses, però jo crec que, i a més a més ho estem veient constantment, almenys des del 15-M, és molt evident que hi ha un esforç i un, i un, i un canvi d'època. Eh, realment, per mi, el 15-M ha començat una època nova en què la societat civil ja no no permet que se la trati com com infants, i que hem passat a un nivell de, de corresponsabilitat i, fins i tot, moltes vegades, de responsabilitat eh, per crear una governança o una forma de, no. de, de, de conviure no conjuntament, està molt millor, no? més justa, més distribuïda, etc. Tu creus que, perquè tu vas començar amb els moviments eh, ocupes a, a Itàlia, després, eh, diguem-ne que estaven els moments antiglobalització, el 15M va ser com una, bueno, un procés o una evolució d'aquest procés? Sí, jo, mira, per mi un canvi, jo vinc d'una família molt militant ja, o sigui, sea, des de molt petita... Et ve d'aquí, de, eh, eh, de no? Des, des de molt petita, per mi, la, la militància, o en tot cas, demanar el per què, sobretot per mi, més que la militància o l'activisme, és demanar per què, no? Quan et diuen, això és així, moment, per què? O sea, si no el veig clar, <laughs> demano per què. I quan I, tens la resposta, que... Este... què fas amb això? Bé, bueno, depèn, <laughs> perquè moltes vegades la resposta és, és un estereotip, és un costum, i moltes vegades justament és la costum que hem de canviar. No? Mm -hmm. Jo he començat molt petita eh, a la classe de, de religió, que jo no hi anava, perquè la meva família són ateistes i, i no, no, no hi anava, en teoria, però jo hi anava igualment, no? i a de demanar per què. I, bueno, els professors eren molt macos, me'n recordo, i, i discutíem del per què, no? del perquè de, de l'origen de tot això. Però, bueno, el, el que vull dir és que mm, la meva militància, que és molt antiga, Eh, ha canviat, va canviar moltíssim amb, amb l'internet, no? Quan mm. hi he entès l'internet, perquè eh, la, no l'internet com tecnologia, perquè jo no, no soc gaire bona en la tecnologia en si mateixa, soc usuària, no? Diguéssim, però l'internet com a estructura mental, aquesta idea mm. de que no ens hem d'apropar els uns als altres per fer coses al voltant d'ideologies, perquè l'ideologia que abans jo creia que era com, com un, un punt d'arribada a no? la justícia, a la pau, etcètera. L'ideologia és una eina mm -hmm. eh, i on ens podem apropar en, en fer coses. A en, en, en internet es diu duisme, el, el fet de fer coses, mm -hmm. no? Eh, llavors, això ha canviat molt la meva manera de militar, i ha canviat molt, i, i els resultats són molt millors. La plataforma Xnet i 15M per que ha començat el Casbank i tot mm -hmm. això, són el resultat d'una elaboració de l'acció al voltant de fer coses amb persones i no d'ajuntar-nos per estar tots d'acord. sigui sí, que eh, retomant la pregunta del moviment antiglobalització, el moviment d'Ocupa, diguem-ne que el canvi de, de, o el procés ha sigut internet, no? El 15M sí, ha sigut internet. Exacte, la, el 15M i tota aquella... La, la, les revolucions o els moviments que han sorgit després amb l'internet, la primavera àrabe, el que ha passat a Turquia, a Brasil, etcètera, etcètera, Ocupa i tot això, el format és molt diferent perquè és un format que sorgeix a les noves tecnologies, eh, al Facebook, al Twitter, ja no sorgeix en grups organitzats al voltant d'ideologia, com abans s'organitzaven els moviments socials, fins i tot a era, era molt eh, una construcció al voltant de l'ideologia. I és per això que, eh, per mi, jo, jo he començat a militar amb l'internet al 2006 i, i així, i, cam... i, i canviar canvia la això percepció. canvia la percepció perquè coneixes gent molt diferent, és molt més transversal, és molt més interessant eh, perquè justament com és, eh, la idea és solucionar un problema concret perquè, per exemple, per què rescatem bancs, per què hi ha una deuta, per què eh, hi ha un problema a l'habitatge i tot això. És un problema concret, uh -huh. però que no es soluciona ideològicament, sinó amb, solucions concretes. I veiem que, que arribem a solució molt més ràpidament i amb, amb intervencions molt diverses, ideològicament diverses, i llavors molt més eficaces. I, i per mi un, un optimisme en la militància i una, i uns resultats que, que que donen més força que, que abans, que, que costava molt més. Quina seria la solució a la, a la qual es va arribar a 15M? Perquè moltes d'aquestes persones que militaven ara les podem veure en llocs de, de poder, per dir-ho d'alguna manera, en llocs polítics. O sigui, ha, ha hagut un canvi? Eh, Aquest era la fi de, del moviment, arribar oh, bueno, fins jo, al poder? Clar, jo, jo... No, jo justament soc molt crítica, sobretot amb Podemos, sobretot perquè Podem, o, si no parlo de Podem, eh, perquè el Bano el respecto molt, i tampoc parlo de, de eh, Barcelona en Comú, que, que és gent realment que érem companys d'activisme i després les opcions de crear formacions que ocupin les institucions, i jo fins i tot l'he compartida perquè he creat jo mateix un partit, el Partit, el partit X, que però més que un partit era una idea de transformar la idea de partit perquè per exemple sorgeixe anonimament, va ser anònim durant 10 mesos i és més un més un prototip de com hauria de ser la forma de partit. Però en tot cas, sin entrar molt en detalls, jo crec que eh el que ha passat és que el 15 es, es, es va es va repartir en grups de, de competència, que per mi és molt interessant. Mm. La PAVA no va sorgir, però va créixer molt, eh, l'Assemblea de la Deuda, nosaltres vam crear 15M per rato, i es va especialitzar i crear xarxa entre grups especialitzats. Per, això, per mi això és un molt bon resultat. Però després va arribar Podemos, que eh, per l'opinió pública era el 15M, mentre que la gent que érem del 15M sabem que no, no ho era, perquè ningú d'ells ho era. I llavors va, diguéssim, i per mi va tornar a, a, a ficar el geni a, a l'ampolla, perquè va tornar a dir eh, nosaltres representem el 15M, quan el 15M justament no volia ser representat, i, mm. i això Barcelona en comú, el partit X i, to, i tota la gent que vam ser del 15M ho sabem, mm -hmm. eh, sinó que els partits són col·laboradors conjuntament amb la resta de la societat civil, però no, no, no representen la societat civil. No? I, i, I Podemos ha ha canviat aquesta narrativa i és molt greu. Per mi és molt típic de l'esquerra de dogmàtica eh, destruir els moviments socials molt innovadors. Ho hem vist aquí el 36 el, el, fins al 39. Eh, ho hem vist moltes vegades a la història de la humanitat. Llavors, ara eh, tenim, tenim un problema perquè, perquè la narrativa el que estàvem construint l'imatge i, i, i llavors quan parlo d'imatge parlo també de la projecció i del, del, futur, que pot, del futur que pot ser, eh, s'ha canviat per una imatge molt estereotipada de, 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 de partits. sí, que s'ha agafat eh, el, el, format clàssic de partit Exacte. a partir d'un moviment més eh, civil, no? Exacte, I una és el que, el que ha fet el, el Partit Socialista amb els moviments del... del del final de la dictadura, el que ha fet Esquerda amb els moviments sobrers als 90 i el Podemos ho ha fet amb el 15M. Per, a banda d'això, eh, diguem aquest grup de gent que no s'ha posat o no milita en Podemos, el 15M com ha seguit no? i si té alguna influència aquest moviment a la conjuntura actual de Catalunya? Bueno, sense perquè és complex el tema de què ha passat amb el 15M i hi ha, hi ha gent que ha acabat a les institucions i que jo considero que que estan obrint les porta a, a a la a la societat civil d'una forma molt molt bona i altres que menys, vull dir, sense entrar molt en això, jo crec que el que podem dir és que com deia eh, el 15M i internet fan que ara els moviments socials i en general, no els moviments socials, la societat civil el mos, molt més conscient que ja no pot delegar, perquè ja hem vist que els poderosos, les institucions moltes vegades van molt enrere del que fa la societat civil. Llavors, veiem una societat civil capaç de organitzar-se en xarxa, capaç de, de defensar cosa. Capaç... Jo vull dir, jo el que he vist l'1 d'octubre, eh, jo he plorat moltíssim de l'emoció de veure cada col·legi s'organitzava a la seva manera, cada cua al carrer s'organitzava a la seva manera. No hi ha hagut cap incident, excepte els incidents mm -hmm. externs, externs, externs vull dir, sí. però i fins i tot amb això una consciència, una organització i sense polítics, mm -hmm. vull dir, realment ara tenim una societat civil amb unes capacitats que feia, feia molt de temps que no en tenia, i això és un orgull i és molt emocionant per mi. De sí, l'aprenentatge, diguem-ne, que a diguem 15M, tots aquests moviments que, que veiem potser de lluny, a 15M potser no tant, però sí a les Primaveres Àrabs, de sobte aquí a Catalunya han, han pogut viure eh, aquesta organització civil a través d'internet, no? Bueno, sí. L'1 d'octubre es pot... Clar, jo sí. crec que ho hem, ho hem vist... Ho, ho, hem vist a... bueno, ho hem vist amb UV de Vivienda, en realitat. Mm -hmm. no? Eh, ja en dos, 2006, o sigui, vull dir que jo crec que després amb el, amb el tema de la guerra, eh, no la guerra, eh, o sigui, eh, eh, ens, eh, i, amb internet, i nosaltres que treballem el tema d'internet, diem que l'internet desintermedia, i llavors fa que realment la democràcia passa a, a, a un nivell superior perquè, perquè tenim ara... Eh, la, la potència de desintermediar, que vol dir de comunicar-nos sense necessitat de l'intermediari. Exacte, o sea, sigui, si un mitjà de comunicació diu una informació que no ens sembla correcta, abans no teníem on, on, on corroborar-la. Ara, entre pares, no, peer to peer, podem eh i això es veu molt clarament a les xarxes social de com hem contra contrabalançat encara que el, sí. els mitjans tenen molta potència, però eh podem contrarrestar els mitjans o, o, o almenys els eh, grans relats, eh, no? Els relats eh eh canvien i el mateix passa eh al mateix passar amb amb els partits polítics que abans eren l'intermediari entre nosaltres i les institucions, ara podem mirar dintre dels partits polítics, podem mirar amb el vídeo el que passa al Parlament, que abans no es podia, estremejat en, en, temps real. Vull dir, aquesta desintermediació és el que fa que, com a societat civil, tenim la més informació i llavors podem eh, decidir moltes més coses. Aquesta informació eh, pot afectar-nos eh, perquè Sí, ens quedem en aquest context del que està passant actualment. Eh, per exemple, el Departament de Salut va llançar un missatge dient que millor eh, que si algú tenia com a ansietat, millor que no entrés a veure informació. És, és a dir, com pots gestionar aquesta informació, aquesta cacafonia, no?, si sí. o sigui, Per dir-ho d'alguna manera. Bueno, clar, obrim la, les coses, no? Com, jo, jo crec que el paral·lelisme que sempre es fa des de la gent que treballem o que, que van treballar els, els pares del tema d'internet, no? Mm. Eh, que si fem un paral·lelisme, a mi m'agrada molt la història, els meus pares són historiadors, eh, quan, quan va sorgir la impremta, si, si ho podem mirar des de fora, eh, podem veure una mica el que està passant ara. No? Perquè, per exemple, abans ningú podia intercanviar... O sigui, la, la informació i el coneixement estaven tancats al, als, al, als convents i i no sortien d'ell. A certes èlits, no. diguem-ne. Exacte. Sí. sí. I a més a més, el, el llibre era la, o sigui, vull molt Amb l'imprenta, el fet que una informació podia anar d'un costat a l'altre i podia bellugar-se per quilòmetres, fins i tot, va canviar molt l'accés al coneixement i tant va canviar que s'han creat moltíssimes heregies, eh, fins i tot s'ha trencat en dos el, el, el cristianisme. Eh, vull dir, eh, eh, és L'efecte d'aquesta cacofonia eh, és que la gent canvia d'opinió, que el pensament únic es trenca. i llavors això procura, crea per mi una, un moment de gran democratització sense mm. dubte, però clar, també un ajustament dels poders que es recol·loquen mm. i també un, la, la, la gent que treballa per les llibertats i la justícia també eh, troba esclenxes importants per, mm. per canviar i per augmentar la democratització. Llavors, mm. aquí tenim un problema de, de narrativa que estem veient molt clarament, de que s'imposen sí. narratives eh, d'una forma molt violenta i que nosaltres l'hem de contrarrestar, però, però hi ha hi ha espai de llibertat molt, molt més gran perquè les coses puguin canviar i en aquest moment la societat civil jo crec que té una força i una preparació per, per, per reafirmar-se amb, amb avanços molt importants per a la democràcia. Sense ser militant. No, sense ser militant. És que jo crec que aquesta idea justament de de la militància o de l'ideologia, s'ha trencat també. I jo crec que això està molt bé, i jo crec molt en una societat en què la, la responsabilitat de la governança sigui distribuïda entre els individus, els grups... Com, com és possible que la ideologia es trenca? Eh, perquè, clar, parlant de narratives, no? encara estem en aquest format mig tradicional, sí. en els quals, per exemple, als espais acadèmics, hi ha un tipus de narrativa que potser va més lent que no passa sí. a internet, i el pas d'aquest pas de l'acadèmia cap a internet eh, està eh, com canvia la ideologia. Sí, eh. no, jo l'altre dia vaig tenir la, la sort de, de compartir taula amb Angela Davis, que és un mit, és un icono de la... Eh, i, no, i ho dic perquè eh, ella és professora emèrita de la universitat i, i la presentaven tota l'estona com professora Davis, professora Davis, i ella va dir una cosa que estic molt d'acord, que eh, ella està molt, està molt contenta que ara la, el coneixement que s'ha crea a l'acadèmia ja no és el coneixement i que ara molts altres llocs on es crea coneixement eh, són tan importants o més que el coneixement que es crea a l'acadèmia, perquè moltes vegades l'acadèmia eh, també és és una part d'aquesta eh no ni tan sols èlite, però és com una una capa que crea categories i i categories que són categories de poder també, no? Mm. Els mitjans, l'acadèmia, els governs, els partits són categories de poder que que realment estan per sobre de la realitat, per sobre mm. no en un bon sentit, en algunes vegades sí, però en altres vegades no. I Combi... Jo no dic que s'hagin de destruir, però mm. s'han de combinar i resituar la societat civil que és on realment es, eh, es troben els problemes. No? La, la gent... Qui, qui parla d'un problema la primera vegada? La quotidianitat. Vegada? La quotidianitat és la gent que diu «Ei, hi ha un problema d'habitatge, ei, hi ha un problema de democràcia» mm, difícilment és des d'aquests lloc estancats de poder. No? Llavors, és molt interessant combinar i ella deia, jo no, no crec, i jo tampoc, sí. eh, que un, poder, un, un coneixement acadèmic, si no pot servir a la transformació social en un bon sentit, a la democratització, jo no sé per què serveix, o almenys a mi no m'interessa. I, I jo crec que, que això és, és el que està passant, no? que aquest, aquest coneixement s'està convenant i això és, és, és molt interessant i es produeix la revolució. Exacte, sí, exactament. Per mi això és la revolució. Sí, un entremig entre la evolució, no, la transformació social a través de l'evolució, i la revolució que és més, diguem-ne, més abrupta, no? Sí, que ens toca més. Sí, exactament, sacseja més. Això diríem que és la democràcia del segle XXI, és això que tu li denomines democràcia del segle XXI? Sí, bueno, nosaltres hem fet, eh, portem molts anys eh, amb una proposta de disseny diferent de la democràcia. No? I jo crec que estem en un començament, que l'internet ha començat aquest, aquesta democràcia nova, aquesta desintermediació, mm. I crec que, és molt, eh, que, que, que hi ha moltes coses que canviar, les estructures de, dels partits, la, la relació, de, la transparència de les institucions, la relació de la societat civil amb les seves institucions, moltes coses. Però Eh, jo crec que és un moment meravellós. És, és justament com el moment de la, del descobriment de l'empremta. No? És que és, és un canvi i, i jo estic encantada de viure, de poder participar en aquest canvi i, i tot el que està passant en aquest dia a Catalunya eh, també és, és molt eh, part de tot aquest canvi. És molt no? De, interessant, no? És un moment històric. Es posa sí. en discussió les estructures que, es, que han, han servit o potser no però que han pogut servir o en tot cas que han estructurat eh, estructurada les nostres vides per molt molts anys i que ara però ah, està passen coses diferents i i i la comunicació és més ràpida, la gent vol altres coses i s'ha de, re, de repensar la la governança i, i re, reconstruir la governança i donar respostes. Eh, parlant de narratives, i recobrant el concepte de narrativa, ja eh fa un any, no? Vas eh, estar de gira amb amb a aquesta obra de teatre que que vosaltres vau impulsar des de Eh, la idea era canviar la narrativa de la corrupció, no? Eh, vull vull agafar això perquè crec que també és interessant, no? Perquè eh fer servir la cultura, no? Perquè tens a l'espai, hem parlat de, de, del teu espai més polític, activista, però la cultura també és un espai per transformar, no? Sí. Bé, bueno, la meva formació, el meu ofici és directora de teatre i, i gestora cultural. Bé, bueno, jo vinc d'aquesta formació, no? I, I llavors, per mi, eh, com sempre he sigut militant, eh, per mi sempre la narrativa és és el punt crucial, ho estem veient tan clarament en aquest dia amb el que passa en Catalunya, o sigui, qualsevol persona que viu a Catalunya, independentment si ha votat sí, si no, si no ha votat o el que ha fet, sap que el que hem viscut aquí i el que qualsevol persona amb bona fe sap fora de Catalunya, la narrativa el relat que li que li arriba no té res a veure, o sigui, és una altra, o sigui, no és el que ha passat. Eh, no és el que va passar ni no no és el que passarà malauradament. I llavors eh, sabem que tot això que estem fent i la narrativa, com s'escriu la història, qui mm -hmm. escriu la història, qui... La història en temps real, que seria el periodisme, i després la història a l'acadèmia, la història. És molt I important. I les xarxes socials. No, no, vull dir... El... Però on, on es queda fixada, que no és Val. tan efímera, mm -hmm. és el periodisme eh, i, i, i després, naturalment, la, el llibre d'història. No? Mm -hmm. Jo sempre penso, com s'està escrivint el que estem visquent i després el que hem estudiat, jo, penso, jo sempre penso segurament era completament diferent, no? Jo també comparteixo aquest sentiment. Sí, sí tota l'estona diu, potser realment és, és molt... Eh, i, I ho estem veient en, en, temps real, perquè estem construint la història i al mateix temps estem veient que el, el relat, que, que l'hegemonia sobre el relat és molt, molt important. Mm. Eh, sempre s'ha dit que el relat l'escriu el, el, que, el, el vencedor, però hem d'intentar que no sigui així. I és per això que nosaltres hem, quan vam començar quinsem a parrat o que és el, el Casbank, ja hem obert la campanya i després el Casbankia i targetes black i tot això. Mai, eh, i encara amb aquesta consciència ja la tenia, però pen no pensàvem que la dedicació que em tenim per per que el relat no sigui modificat per als partits polítics, per al govern, per als mitjans de comunicació és més del 60% de tota la feina que estem fent. O sigui, molt més que la part jurídica, i fins i tot mm. tenim a imputats a 60, eh, gairebé 80 persones, però això ens dona menys treball que eh, eh, tornar cada, cada 48 hores... Nosaltres diem que, que el relat es resetea, cada 48 hores la mentida eh, guanya el relat real. Llavors, cada 48 hores hem de tornar a explicar... I per això que escrit, vam, escriure, vam fer una obra de teatre, després vam escriure un llibre que, que es diu Votar i Cotbarar, per, per tornar, per, per fixar, intentar fixar aquesta història o a la història. O contrarrestar. Exacte. I ara estem escrivint la, la pel·lícula que es farà en producció internacional per intentar que almenys aquesta història es quedi com realment ha passat. I no tant per el fet que ho hem fet nosaltres, que també, i sempre és millor que el, el qui, qui, ho, qui, ho fa eh, ho expliqui. Però sobretot perquè la nostra història és una història de, de, de gent normal i corrent, de gent de, de ciutadans normal, sense eh, competències específiques, però que realment decideixen fer una acció per canviar les coses. I, i, I això és important perquè és possible, no? Sí, que, eh, que to, encara queden dintre de la cultura espais de discrepància. Sí, i a més a més d'utilitzar la cultura per fer relats, per, per modificar les, els estereotips sobre la democràcia en la que vivim, no? Mm. Perquè en aquest cas és Eh, nosaltres hem vist claríssimament que, i jo crec que la PA és un altre exemple molt clar, que, que la feina feta per gent que, només indignada i que diu bueno, jo agafo aquesta responsabilitat perquè les institucions no l'agafen, eh, pot fa la història molt, molt més que, eh, o igual o molt més que, que les institucions. Sí, que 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 ens quedem és aquesta capacitat que té empoderament de la societat civil que té com eina, eh, és un arma, no, es pot dir. Sí, sí. que és internet, que però també és una arma de doble, com es diu, de doble fil, de doble fil sí. no? I i que s'ha de fer servir per per a la transformació social, no? Diguem-ne que aquest seria el missatge. Sí, o sí. la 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 narrativa, la comunicació en aquest moment i sempre han sigut molt important, no sabia molt bé Goebbels, però vull dir que, que la, la, la política moderna es basa molt en la narrativa. De fet, els nostres parlaments bàsicament són llocs de retòrica, molt més que d'acció. I llavors no, nosaltres, com a societat civil, hem de recuperar amb eines artística d'expressió, però de cadascú, Eh, la capacitat d'intervenir i de mantenir la narració com realment està com realment està passant. Això es diu tecnopolítica. Bueno, la la tecnopolítica és el mmm ut, diguéssim la, utilitzar internet i la agenda digital, la agenda tecnològica al servei de la de la transformació i de l'organització, no de la política en el sentit, eh, eh, uh, embrutit que, que, que té ara de, de la política en el sentit d'animal polític que som... El, o sigui, jo, jo, en sentit ampli, no? En sentit ampli, en el sentit, jo crec que més correcte, no? de, de l'organització de la governança social entre les persones. Simona, se'ns ha acabat el temps. Ui, que ràpid. Sí. <laughs> sí. Podia, jo podia seguir parlant amb tu. Moltíssimes gràcies per... No. per uh, ha sigut una masterclass de, de participació a internet i jo crec que estem efectivament en un moment històric i, i, i seguirem els teus projectes i fins aviat. Moltes gràcies.